Per tal d'arribar al màxim de gent possible i augmentar així el nombre de col·laboracions, es va instal·lar més punts de recollida en altres barris del poble. Iniciativa Cardedeu Respon. Des de primera hora del matí, voluntaris de diferents entitats treballaven per tenir-ho tot a punt. L'esforç es va veure recompensat. La gent doncs, va responent al crit que s'ha fet perquè posin aliments per a la gent aquesta més que abans era més necessitada. Llavors doncs, estem contents perquè la participació ciutadana doncs, és bona. Els estalvis, a part de tenir un punt de recollida d'aliments, també s'hi van organitzar activitats per tal d'atraure més persones. El grup de música acústica Raïm va ser un dels participants. He tocat tres cançons, dues són nostres, El cafè de la plaça, La noia més dolça, i hem trucat una altra cançó que és d'un altre grup acústic que es diu Men, menatge a trobar.